Bueno, tinc la cara que la naturalesa em va donar, però estic segura que menys forra de baqueta que la que té vostè. I ja que mos posem a parlar de cares dures, pues vinga, va, al Festival de la Cara Dura. La setmana passada, escoltant el seu líder, Espinosa de los Monteros, parlar de l'exilio persa, em va portar a unes imatges de lo més èpiques, amb Xerxes, rei dels perses, i Leònides, d'Esparta, la batalla de les Termòpiles. Però mira, no, resulta que la cosa no era tan poètica. Resulta que el seu jefe el que volia era evitar parlar del Consell Nacional de la Resistència d'Iran, que és un grup encantat de propagar la mort i l'horror, que li va pagar el jornal durant una temporada, que dirien al meu poble. Això sí que es mereix una comissió d'investigació i no les ajudes públiques a una entitat. Sap què? Que si vol saber els diners que se li donen a les entitats d'este país, demaneu a les conselleries respectives que els proporcionaran tota la informació. Però com no tenen ganes de fer faena, només queden brutar, doncs no fan faena. I continuem, més jefes. Espinosa de los Monteros, perquè donava molt. També es va lluir quan es tracta de diversitat sexual. Ja ha dit la paraula, horror. El problema és que en Espanya hemos pasado d'un extremo a otro, de pegar palizas a los homosexuales, a que ahora esos colectivos impongan su ley. Simplement vomitiu. I bé, com vostès són així, a tenir aquest amor per lo mesetari, tanto monta, monta, tanto, pues passem d'Espinosa de los Monteros a l'arquitecta falsària. Com estava dient, l'arquitecta falsària, aquesta senyora que haurà de respondre davant de la justícia per criminalitzar i propagar l'odi contra criatures que per culpa de la guerra i de la desesperació no tenen els seus pares al costat. No tinc qualificatius per a tan poca humanitat. Això no ho perdonen ni 100 confessions, que ara no ho tenen clar o ne volen una miqueta més. Com va la cosa de les pràctiques del seu jefe exlegionario de la muerte, pim pam pum? Molt valenta a l'hora de tirar tirs, però molta covardia a l'hora de mirar a la cara a una dona víctima de violència masclista. Molta poca vergonya, ole líders que tenen. I sap què passa? Que així una ja està farta que el tema que s'hagi de debatre siguen figues i vostès vinguen a parlar de bacores. Doncs mire, jo avui parlo de bacores, perquè estic en el torn de paraula. I finalitzo, senyor president, no sense abans pregar a aquestes corts que tinguem tots ben present el que fan en altres països europeus, on els partits practiquen el principi de solidaritat democràtica contra qui desafia els valors genuïns de la democràcia, que simplement vol dir votar tots contra vostès quan faça falta. I on els governs planten cara al feixisme i els deixen al marge de les institucions.